Fill meu, tu no et recordes de mi. Soc Joel, el teu pare. A hores d'ara ja deus haver fet 18 anys, comptat en anys de la Terra. Segons aquests càlculs, jo ja fa milers i milers d'anys que soc mort. Els coneixements que jo tenia de física i d'història te'ls vaig traspassar tots durant el teu viatge a la Terra. Són coses importants, sens dubte, però no són sinó simples fets. Deus tenir preguntes per fer i ja és hora que me les facis. Aquí, en aquesta fortalesa de solitud, tu i jo intentarem trobar les respostes. Parla, doncs, fill meu. Qui sóc? Et dius Caleb. Ets l'únic supervivent del planeta Krypton. Si bé t'has criat com un ésser humà, tu no ets com ells. Posseixes uns poders extraordinaris dels quals fins ara només n'has descobert uns quants. Vine amb mi, fill meu. Tu i jo junts fugirem del teu confinament terrenal i viatjarem pel temps i per l'espai. Els teus poders són molt superiors als d'ells. Tens prohibit interferir en la història dels humans, però el que sí que pots fer és guiar-los amb el teu lideratge. Durant el primer any, examinarem el cor humà. Aquest és molt més fàcil. Ara travessarem aquest caos flamíger que és el límit de la seva galàxia i entrarem en el regne del Sol Roig de Krypton, font de la nostra força i del nostre aliment i causa de la nostra destrucció final. El planeta Krypton, fill meu. Casa teva, tal com era. Aquest any estudiarem els diversos conceptes d'immortalitat i la seva base científica. L'acumulació de tots els coneixements de les 28 galàxies conegudes està condensada en els cristalls que he enviat amb tu. Estudia'ls bé, fill meu, i aprèn-ne tot el que puguis. Quan tornis als confins de la seva galàxia, hauran passat 12 anys dels seus. Per aquest motiu, entre d'altres, he triat la Terra per tu. És hora que tornis al món on has viscut i serveixis la col·lectivitat. Viu com si fossis un d'ells, Caleb. Descobreix on són necessaris la teva força i el teu poder, però conserva sempre dins del cor l'orgull dels teus orígens. Ells poden ser un gran poble, Caleb. Ho poden ser i ho volen ser. Només necessiten la llum que els ensenyi el camí. I és sobretot per aquesta raó, per la capacitat que tenen per fer el bé, que t'he enviat amb ells. A tu, el meu únic fill.